Augusto Fernández ja té nova moto per disputar la seva 5a temporada a Moto2. Ho farà amb l'equip Marc VDS Racing Team, que enguany lluirà nous colors. Sí, aquests que veureu ara mateix, els d'una coneguda petroliera francesa. El mallorquí de 23 anys ha aconseguit 3 victòries, 5 podis i una pole en aquesta categoria, totes el 2019. Després de no assolir l'any passat els objectius esperats, Augusto Fernández afronta aquesta temporada amb més ganes que mai. El Mundial comença dia 28 de març a Qatar. Estoy contento con cómo llegamos al comienzo de temporada y con las cosas claras también del sufrimiento del año pasado. Creo que hemos aprendido mucho y este año lo podemos sacar, ¿no? Un poco no volver a cometer los errores del año pasado y centrarnos en ese volver a disfrutar y volver a coger los buenos feelings que he tenido en años pasados, pues que salgan otra vez en 2021 y poder luchar por carreras.